tot i que ja han transcorregut vora 8 mesos des dels temporals que el passat hivern van deixar quantioses precipitacions a les comarques interiors de la província d'Alacant, encara són visibles alguns dels seus efectes. Entre ells es troben els enderrocaments d'edificis o parts d'edificis que no han pogut resistir la força de l'aigua i el vent o el pes de la neu degut al seu precari estat de conservació. Però les destrosses van afectar alguns dels monuments que es repartixen per les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Un d'ells és el castell de Cocentaina, un dels principals elements patrimonials de la capital del Comtat, ubicada a un dels pics que envolta el Montcabrer. Esta construcció es va veure afectada per les fortes pluges de finals de desembre del 2016, rematades unes setmanes després amb una de les nevades més fortes que es recorden a la zona. Ara bé, el monument veurà reparats els desperfectes del temporal abans de que acabi l'any, degut a les inversions que la Diputació d'Alacant farà arribar a la Vila Comtal per a este menester, que ascendeixen a 67.000 euros. L'Ajuntament ha aprovat ja el projecte, que es troba en fase d'exposició pública abans de poder ser licitat. La gran quantitat d'aigua caiguda durant les darreres jornades del 2016, part d'ella en forma de tempesta amb rajos, va acabar trencant la coberta del castell, a més de fent malbé el seu sistema elèctric i de causar destrosses en el sòl de la coberta del monument. Aquestes són precisament les principals actuacions a desenvolupar amb els fons provincials per a pal·liar els danys dels temporals de l'hivern. Tal com ocorre amb les ajudes per a la millora dels polígons, els treballs d'aquest pla de la Diputació hauran de ser executats abans de que acabi l'any per a no perdre les ajudes.